Hola, em dic Anaïs Garcia. Em vaig formar a l'Escola Internacional d'Estudis de Teatre de Bertí Tobias, a l'ECOC, i anys més tard vaig entrar a l'institut i vaig fer text. I he fet una mica de tots, però sobretot he fet molt de teatre. He treballat a Madrid i a Barcelona i en els últims anys també m'he introduït en el món de la locució i el doblatge. I res, quan vaig veure els textos per l'audició em va fer gràcia perquè justament estic embarassada. Vaig mirar les dates de tot, em donava temps de fer l'audició bé i ja després dels assajos ja estaria completament activa, o sigui que tot perfecte. I res, així com a curiositat, dir-vos que estic vivint entre la ciutat i el camp, perquè fa uns anys amb el meu xicot ens vam fer una caseta al camp amb les nostres mans, que és bioconstrucció. I llavors, com que el contacte amb la natura també ha estat com més present, no?, en els últims temps. I també, bueno, he vist com una connexió, sobretot amb el text, no?, de la dona que apareix al bosc. I res, us deixo amb el càsting i moltes gràcies. Vaig decidir anar a donar llum a dins el bosc i de cop vaig veure una dona que collia mores ajupida davant dels esbarzers i amb el delantal ple de taques negres. Era el 20 d'octubre, molt després de Sant Miquel i massa tard per collir mores. La meva mare és molt supersticiosa amb això, així que la vaig cridar, tot i el dolor que sentia, per dir-li que no em mengés, que el dimoni podia haver deixat petjada. Però ella es va girar i em va dir: jo sóc el dimoni. Em vaig quedar petrificada de por. No em podia moure i el dolor em bullia dins. Em va dir que m'ajudaria i jo li vaig suplicar que no volia que m'ajudés. Però no vaig poder aturar-la. I vaig agrair les seves mans glaçades sobre el meu cap ple de flames i com em va abraçar per darrere mentre jo recolzava les cames contra un arbre i empenyia fins que va començar a sortir el cap. Ella es va posar de genolls i vaig notar els seus dits dintre meu. I va estirar les espatlles del meu fill amb delicadesa fins que va sortir. Com les fulles d'una maduixa. Vaig mirar el meu petit com mamava. I així vaig descobrir el seu bes sanguinari al cap. Em va envair el terror. I encara que estava plena d'amor, vaig pensar que era millor matar-lo.
xica vaig anar fins al riu. El vaig embolicar amb les meves enagües i unes quantes pedres. Però feia uns sons tan preciosos que no vaig poder fer-ho. Em vaig tornar a posar les enagües i me'l vaig endur cap a casa. I li vaig ensenyar en William. I li vaig dir: mira què he fet. I ell es va posar molt content. I va dir que es diria Lucas. I amb aquest nom és com l'heu conegut totes. M'agradaria beure una mica més de ginebra, si en teniu. Estic molt cansada. Senyora Grosell, li faria res estirar-se sobre la taula? Bé, faré tot el que pugui per no causar-li dolor, No tingui por! Aquest instrument desinfectat és de la meva pròpia fabricació. Molt bé. Ara si pogués... això mateix, una mica més separades. Sí? Esplèndid! Ja ho tinc! Sí, senyor! Entenen la diferència entre concebre i gestar? La concepció passa als inicis i anomenem gestació quan el nadó està actiu, és a dir, en moviment. Entenen la diferència a la qual em refereixo? La presonera ha concebut i està gestant, però es troba a les fases inicials. Ai, els ovaris són els òrgans amb més poder sobre el cos femení. La totalitat de l'economia animal de la dona fa que la raó i l'intel·lecte siguin complicats. La crueltat per la qual la senyora Poppy va ser considerada culpable no és natural en la psicologia d'una dona. Normalment s'atribueix a la malaltia periòdica. Si es trobava menstruant quan va conèixer aquell jove, podria considerar-se no responsable de les seves accions.